Acompanyeu-nos a fer la Via Lapònia, on la corda parla per si sola. Una via que comença des d'una cova amb una sortida tècnica i trams on les mans no seran suficients. Estem al Pou de la Portella, no? Al Pou de la Portella. I farem una via que és uns 150 metres, més o menys, que es diu Lapònia. Es va obrir el 2005 i comença amb un llarg molt interessant que passa per dins d'aquesta cova. Aquí al primer llarg hi ha un passet que si el fas en lliure sembla que és de 6C i més amunt hi ha més història, però ja ho veurem. A veure com ens emmerdem aquest cop. Som-hi! Vámonos! Bé, he començat obrint el llarg. Bueno, un inici finet, amb un tipus de roca així com... De puta merda. Sí, bastant de puta merda, gràcies. I llavors era com que tot relliscava i amb mans les justes. Això sí, molt bé de seguros, tipus, hi havia bastants parabols. Sí. Jo he fet 99% artificial. Yeah. Pop in, burning like this, ain't checking my wrist. Third is my shift. Rolling all night like flex. We look at the clips, these credits are lit. Stacking miles, I'm far away from. Doncs jo em cago en tot amb el vent, potser ho esteu notant, però jo he arribat aquí dalt, he fet la reunió de puta mare, tot bé, i m'he posat a cridar, i quan ja tenia tot muntat, ja havia recollit la corda, quan vulgueu! Ho he cridat poder com 5 cops, jo no sentia resposta, i si sentia alguna cosa, no ho entenia. I aquests des de baix també han entès lo seu? Hem entès quan vulgueu, després hem entès no escaleu o no pugeu i ens hem cagat amb tot, però estava dient quan vulgueu i bueno. Sí, i després també, bueno, hi ha hagut una miqueta de confusió al mig perquè hi havia un tros com que es separava i hi havia alguna que semblava com una reunió, però que realment era com un ràpid o una reunió per fer espeleologia cap a dintre d'una cova, que està aquí a la nostra dreta. A part d'això hi ha hagut un pas que la ressenya de foto deia quinto mes, però després llegint hem vist que era un 6A, que s'ha fet, ha sigut divertit, un tram bastant relaxat, ha estat guai, la veritat. Mola. Oh my God, what I wish for. Taking that risk, I'm checking my list. Marathon man, it's run legit. Can't let it slip when it's all in my grip. Talking too much, he probably not it. All that I did, calls I missed, time I spent. Yeah, that's that blood, sweating my love. Checking that tug, out of the mud. Bro, probably get picked up like a truck. Winning the clutch, that is a must. Wake up, get to it, ain't nothing about it. The only way to it is to it, no way around it. Before that we cruising like the Caribbean with mileage. I'ma always be solid, I'm a young brother with knowledge. Go do the science, dog. Always up like a pilot, dog. Look at my eyes, I'm tired, dog. The time that it takes, I made for the space. Gotta build my empire, dog. I make sales, not a buyer, dog. You don't compare, he a liar, dog. Stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row,
just did 10, gotta go, stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, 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 go. Get off your phone, can't sit at a green light. Look how that shine reflect like a ring light. This is my podium, talking to 3 mics. I'm not no Brennan, have made the team winning. If I said it, you know that I'm in it. They tryna live on the corner, I bend it. Can't take those chances, ain't talking about Bennett. When they too lazy, they talking like critics. Why you so mad? Go get a bag. I'm in the lab, I don't move the same. Off of the password, back in my lane. I cannot sit in one place like a stain. Sharing that paper like ripping the page. I'm gonna be the last one to remain. Walk with Daenerys, I'm spitting that flame. Hop out the cycle like it ain't a thing. Doing them heels, we running up. Hotel bar after the gig. Something to sip and getting drunk. For the queso, baby, we gonna dip. Was on bad in them apartments. Started hitting the target. Started flooding the market. Started moving smarter until it was about the garden. Stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, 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 go. Molt especial que avui ens haurà de deixar. Era massa jove. Era massa jove, tio. No s'ho mereixia. Li quedaven moltes vies per fer i per recórrer. Hem baixat del ràpel i quan estava tibant la corda, de cop i volta, veig això. Això és el que no volem. Això no. Un exemple del que sí seria això. Això sí, això no. Vale? Haurem de fer cirurgia. S'hauran de jubilar 5 metres. S'hauran de jubilar. Serà més curta, en aquest cas el tamany importa, però no ens afecta. Podria haver caigut en un lloc molt pitjor. A mi, passar per dintre una cova m'ha semblat espectacular. Sí. Llàstima del vent, condicions climatològiques, bueno, és el que dèiem abans, que si no hagués fet vent ens haguéssim mort de calor. Sí. No hi mal que porquit no vinga. Digo. Ha tingut una mica de tot, això, la cova, ombreta, després el sol, amb vent, algun llarg... passos difícils, amb artificial, algunes cosetes... L'hem patit, hem passat bé... I el ràpel. Una mica perillós. Que baixes molt a prop del pas de la Portella i què passa? Que si passa gent per sota, pots sense voler amb la corda o tu mateix tirar un roc i que hi caigui algú al cap. I no hi havia pas poques pedres. I no, hi havia bastantes. Hem intentat anar el més a poc que hem pogut per no tirar-ne. I després hem avisat a la gent que apareix i ja està. Sí, o sigui que si passeu per allà, poder porteu casco. I feu una ullada cap amunt a veure si hi ha algú que puja o que baixa. Apa! Vinga, salut! Vagi molt bé, salut i muntanya.